Molt bona tarda, amigues i amics viatgers. Benvingudes i benvinguts ja al 8è programa d'aquesta temporada 2024-25 i al mateix temps el segon viatge a l'altre d'aquest 2025. Avui comptem amb la Marina Carbonell al control tècnic. Molt bona tarda, Marina, i no et diré molt bon any. Ai, que hem rigut. Però bueno, jo sí que t'ho dic. Bon any! Bon any. Sí, igualment. I al meu costat la Míriam Ucendo. Què tal, Míriam? Molt bé, molt bé. No et dic bon any. No, de moment. Doncs no molt bon any. Bona tarda, sí, no? Bon vespre, no? Sí, Això bon vespre. Vale. I bon vent. I bon vent, això sí. Que fa un vent que no vegis. Això sí. I qui us parla, en Felip Querol, gràcies per acompanyar-nos. Encetem aquesta setmana. Continuem la transició del 24 al 25. Hi ha una miqueta més, tenim més coll avall al gener, ja quasi el tenim. A veure si s'acaba ja, sisplau. Sí. A banda de totes aquestes costes i tots aquests desitjos que ens van proposar, us oferim una mirada empàtica, un punt de vista humà, feminista, comprensiu i, sobretot, com ja sabeu, obert per tal d'atendre aquest viatge a l'altra manera de pensar, de viure, d'existir, de fer i d'actuar, amb una clara intenció de comprendre, respectar, entendre i acceptar o no, perquè no tenim per què, aquella actitud i aquell comportament en aquell context i situació diferents i determinades. Perquè diem que cada persona és un món, però és que cada món és molt diferent i cada món té una cultura, una tradició i un tarannà molt diferent. ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será? ¿Qué será de mi vida? I amb aquest què serà? Encetem el bloc de les pistes i curiositats perquè volem encaminar-vos cap a l'indret que avui tractem. Ja sabeu algunes de les pistes, les hem repetides moltes vegades i segurament el país que tractem també el sabeu ja, però per si de cas, ara us les recordem totes. La primera és, no és el major productor de cafè del món, tot i que molta gent pot pensar que sí que ho és. En segon lloc us diré la cúmbia. Pots banyar-te als dos oceans. I té la tercera capital més alta del món a 2.640 metres sobre el nivell del mar. Té més de 70 llengües indígenes, 60 de les quals són reconegudes com a llengües indígenes oficials. A partir del 1499 va passar a dir-se Nueva Granada i des d'aquell moment ha tingut diferents noms. I és també el país més plujós del món. Som conscients de la dificultat? No, avui no. Avui no direm això, perquè ho hem posat moltes vegades a Instagram, les pistes. Avui sabem que la dificultat és mitjaneta, però bueno. Més bé baixeta. Sí, però si hi ha dubtes amb aquesta notícia, ho tindreu claríssim. Doncs Míriam, ens expliques una mica què està passant ara mateix en aquest país? Doncs Colòmbia ha accedit a rebre els migrants deportats als Estats Units després que Trump amenacés a incrementar els aranzels als productes colombians. Els Estats Units i Colòmbia ocupen els titulars dels mitjans de comunicació després de la tensió diplomàtica entre Donald Trump, president nord-americà, i Gustavo Petro, president colombià, dels últims dies. Per entendre què ha passat, hem de fer un repàs dels darrers esdeveniments. Durant la campanya presidencial, Trump va anunciar que duria a terme l'expulsió d'estrangers més important de la història dels Estats Units. Un cop instal·lat a la Casa Blanca, el president va complir amb la seva promesa. El passat divendres 24 de gener van començar les deportacions de migrants indocumentats als seus països d'origen. 2 dies després es va viralitzar un vídeo a les xarxes socials on es podia veure diversos migrants brasilers deportats i lligats a mans i peus. El president de Colòmbia, Gustavo Petro, va veure el vídeo i va anunciar que no permetria l'entrada al seu país d'avions amb ciutadans deportats pels Estats Units si aquests no rebien un tracte digne. La resposta de Trump va ser immediata. El republicà va advertir que aplicaria aranzels del 25% a tots els productes colombians i restriccions de visat per al govern de Petro. A més, va anunciar un reforçament de les inspeccions duaneres a tots els ciutadans colombians que arribessin als Estats Units. Hores després de les amenaces, tant la Casa Blanca com el govern de Petro van anunciar que havien resolt la crisi diplomàtica. Finalment, Petro ha cedit a les exigències de Trump i ha acceptat rebre vols amb deportats a canvi que els Estats Units no li imposi aranzels a les importacions. Amb aquest himne us donarem les dades bàsiques del país. De Colòmbia. Colòmbia o la República de Colòmbia és un estat de l'Amèrica del Sud. La seva costa nord i nord-est és el Mar Carib i limita amb Veneçuela a l'est, amb Brasil al sud-est, amb el Perú i l'Equador pel sud
i Panamà i l'Oceà Pacífic a l'oest. Incloent l'illa de Malpelo, el Cayo Rocador i el Banc Serrana, el país abasta una superfície de 1.141.748 km², pel que és el 26è país més gran del món i el 7è més gran d'Amèrica. Reclama com a mar territorial l'àrea fins a les 12 milles nàutiques de distància, mantenint un diferèndum limítrof al respecte amb Venezuela i Nicaragua. És el 27è país més poblat del món, amb una població d'una mica més de 52 milions d'habitants. A més, és la segona nació amb més hispanoparlants, darrere de Mèxic. Posseeix una població multicultural, la qual reflecteix la influència de la colonització europea a gran escala, pobles nadius i mà d'obra africana, amb onades migratòries provinents d'Europa i Orient Mitjà durant els segles XIX i XX. El producte interior brut de paritat de poder adquisitiu de Colòmbia ocupa el quart lloc a l'Amèrica Llatina i el lloc 28 a nivell mundial. El producte interior brut nominal colombià és el quart més gran d'Amèrica Llatina i ocupa el lloc 28, com hem dit, a nivell mundial. La presència humana a Colòmbia es remunta a més de 14.500 anys. Després de milers d'anys de formació cultural a l'actual territori colombià, van sorgir diverses cultures precolombines, com els muisques, tairones i quimbayes. En colonitzar aquestes cultures, Espanya va crear el Virregnat de la Nova Granada, amb capital a Santa Fe, actualment Bogotà. L'any 1810 va començar la Guerra d'Independència, després de la qual va sorgir el país que actualment es coneix com a Colòmbia. Davant del segle XIX i del segle XX, el país es va caracteritzar per la seva inestabilitat i un gran nombre de guerres civils. L'últim d'aquests conflictes, conegut com a conflicte armat intern, va començar el 1960. L'any 2012, després de més de 50 anys de conflicte, el govern del llavors president Juan Manuel Santos va iniciar converses de pau amb les FARC-EP. El 2016 es va assolir un acord final que, malgrat no va ser aprovat al plebiscit el 2 d'octubre del mateix any, sí que va ser implementat amb modificacions el 2017. Actualment, el govern de Colòmbia es troba avançant el procés d'implementació dels acords i iniciant noves converses amb l'ELN, que ha manifestat la intenció de contribuir al final del conflicte. Colòmbia té una economia diversificada i té un component important de serveis. La producció econòmica del país està dominada per la seva demanda interna i la despesa en consum de les llars és el component més gran del PIB. El PIB el 2016 va ser d'una mica més de 720 milions de dòlars. L'índex de desenvolupament humà colombià és de 0,76 i la seva esperança de vida mitjana és d'una mica més de 77 anys fa 4 dies. Colòmbia és part del grup dels CIBETs, considerats com 6 principals mercats emergents. És membre de l'OCDE, l'ONU, l'OEA, l'Aliança del Pacífic, la CAN i d'altres organitzacions internacionals. També és l'únic país de Llatinoamèrica que és soci global de l'OTAN. És el segon país amb més índex de desigualtat a l'Amèrica Llatina, després del Brasil i empatat amb Panamà, segons la base de dades del Banc Mundial. És la segona nació més biodiversa del món, comptant amb 67.000 espècies registrades. No obstant això, un estudi l'ubica entre els 8 països responsables de la meitat de la destrucció de biodiversitat al món. D'altra banda, és el país d'Amèrica Llatina amb més conflictes ecològics entre la població local i empreses multinacionals en àrees de protecció ambiental espacial. Per protegir el medi ambient al país, el país compta amb instruments com la Política Nacional de Canvi Climàtic i l'impost al carboni. La producció d'electricitat a Colòmbia prové principalment de fonts d'energia renovable. El 70% s'obté de la generació hidroelèctrica. A nuestra patria querida, su suelo es una oración y es un canto de la vida. Su suelo es... Doncs després de saber algunes dades sobre Colòmbia, ara parlem amb Maria Paula, una colombiana que viu a Sevilla. Molt bona tarda, Maria Paula. Moltes gràcies per atendre'ns en directe. ¿Cómo estás? María Paula, buenas tardes. ¿Cómo estás? Hola, ¿qué tal, Felipe? ¿Qué tal, Miriam? Buenas tardes. Hola, María Paula. Muchas gracias por atendernos en directo. Muchísimas gracias. A ustedes, gracias por la invitación. Aquí me ha pasado Miriam unas notas. Dice que llegaste a Sevilla por estudios, que eres urbanista, arquitecta. ¿Es así? Sí, así es. Estoy en Sevilla desde hace un par de años. Llegué aquí con el fin de estudiar y me he quedado enamorada de estas tierras andaluces. Es preciosa, es que Sevilla es muy bonita. Sí. A mí me gustaría, si nos puede explicar un poco el concepto de urbanista. Bueno, yo soy arquitecta de profesión, pero he dedicado mi vida académica y he estudiado más que todo el urbanismo, que va enfocado en el estudio y en la proyección de ciudad, el crecimiento en cuanto al territorio, la planificación territorial, el diseño de las ciudades
que queremos para todos, ¿no? Y mi enfoque ha sido ese desde que salí de la academia, y pues me he enfocado más que todo pues, en la participación de la ciudad, el desarrollo territorial, el proceso de crecimiento urbano y todo lo que tiene que ver con las ciudades en Latinoamérica, y pues ahora que estoy en Europa también un poco con los conceptos que hay acá desde el urbanismo y la ciudad. Y respecto a tu trabajo, me gustaría un poco que nos comentaras qué crees que define una ciudad aquí en España o en Andalucía, en este caso, y una ciudad en Colombia. O sea, como dos conceptos de ciudad, son muy diferentes, se parecen en algo. Cuéntanos un poco sobre esto. Bueno, yo creo que tenemos mucho en común, porque seguramente las ciudades de Latinoamérica, sobre todo las que son colonizadas por los españoles, pues tienen mucha tradición desde su trama urbana, ¿no? El crecimiento de las ciudades a partir de las calles, las carreras, es muy distinto, sobre todo pues, en Latinoamérica, las ciudades a partir del crecimiento en las plazas, ¿no? Que tenemos las calles y carreras como tramas, y aquí en Europa pues vemos todo la mixtura en cuanto a las ciudades que hay por ejemplo, en sitios como en Sevilla, que es la muestra clave de todos los procesos de crecimiento urbano, ¿no? Y de las ciudades del pasado y de la ola, con sus calles que no son callejuelitas y no son en trama como usualmente es Latinoamérica. Hay mucho en común, por supuesto, pero también está la diferencia de la tradición de la trama en América, y pues aquí de toda la cultura y la historia que conllevan las ciudades en España, sobre todo, y en Europa. Claro, y el uso de la calle, ¿no? Como supongo también, ¿no? Que en Latinoamérica también el clima, según qué países, pues hace mucho que el uso de la calle, de las plazas, pues sea más principal, ¿no? Que en el resto que en Europa. Quizás sí que en España, en ciertas zonas como en Andalucía, sí que se hace más uso del espacio público, pero sobre todo pues en el norte de Europa pues cada vez menos, y que eso influye mucho también, ¿no? Entiendo. Claro, así es. Además que, bueno, las calles acá tenían, por la condición climática, una importancia respecto al mantener las calles frescas, ¿no? Porque pues sabemos que Andalucía es muy, muy caliente, entonces era necesario tener como esos ductos de aire o esa ventilación cruzada para poder un poco tener más fresco las calles en la ciudad. Y claro. cosa que no pasa en ciudades como la mía, que yo les cuento un poco que soy de Tunjo, del departamento de Boyacá, que queda en el centro del país, y estoy muy cerquita de Bogotá, más o menos a 2.800 metros sobre el nivel del mar. Es una ciudad que constantemente en todo el año hace frío. Ya entonces, ves. No, ya. es muy Justo. diferente. Ajá. Cambia mucho y varía mucho, porque por supuesto la disposición de las calles y carreras en Tunja, a diferencia de Sevilla, pues están en condición de la movilidad específicamente, más que por la condición climática, que es un poco lo que es especial de las callecitas pequeñitas y angostas de Andalucía. A mí me gustaría, no sé, igual es una tontería, pero ¿qué cambiarías de Sevilla? Del diseño, o sea, de cómo está diseñada la ciudad de Sevilla. ¿Cómo lo mejorarías? Te han dado un proyecto gigante ahora de repente. No sé, Una intervención de verdad enorme. Lo siento, ¿eh? Yo considero que realmente está muy bien pensada, aunque sería bueno pensar un poco más en los focos estos de calor, porque sobre todo quienes vivimos en Sevilla y entendiendo la condición climática, todo lo que está pasando a nuestro alrededor, sobre todo que cada vez estamos un poquito más calientes, entonces sobre todo el buscar ciudades que mitiguen mucho más los cambios climáticos, ¿no? Es como un poco la arquitectura y el urbanismo a partir de la sostenibilidad y del medio ambiente. Entonces ciudades mucho más asequibles, mucho más amables con el ambiente, con el ciudadano, mucho más posibles de acceso a cualquier tipo de persona, hombre, mujer, niño, joven, vieja, cualquier persona que esté recorriendo las calles, porque de eso se trata, ¿no? La ciudad es como una capa que está en constante movimiento, ¿no? Es como una masita que está en constante movimiento y que crece en condición en lo que está alrededor, y en este caso pues la comunidad y las personas. Entonces de Andalucía y sobre todo de Sevilla yo creo que está muy bien pensada, es verdad, pero hay que mejorar un poco la mitigación de los cambios del clima, sobre todo las altas temperaturas que tenemos aquí en verano. Y de la gentrificación y turistificación, ¿no? Supongo también, porque es. la turistificación sostenible, spoiler, no existe. O sea, así, os lo digo por si alguien pensaba que sí, no existe. O sea. Así es. Bueno, es algo que está de la mano con
con el turismo, ¿no? Nosotros, a diferencia en Latinoamérica, sobre todo en ciudades en Colombia como la mía, pues no tenemos este problema, pero sí que es verdad que al yo encontrarme con este panorama, pues pienso que es un poquito centrarse en darle atención a la turistificación, a la turistificación masiva sobre todo, ¿no? Porque ya sabemos esta situación de que no hay acceso fácil a la vivienda de quien habita en la ciudad, pues imagínate recibir muchos más que no son de acá, pero que con todo el agrado vienen buscando pues el turismo y el dar de pronto una economía al territorio, pero también hay que pensar en esa economía y en los impactos que tiene en la ciudad y en la comunidad. Claro. Exacto. María Paula, aquí tengo unas notas que me ha pasado. Mira, insisto. Aquí es que María Paula y yo nos conocemos. Poquito, qué raro. pero ¿Por qué no me sorprende? No sé por qué no me sorprende. Por eso hay notas. Hay alguien a quien tú no conozcas. Es que de verdad. En fin. Al Papa de Roma todavía no me lo han presentado. Espérate, dale tiempo al tiempo. Bueno, a lo que iba, si me permites. Aquí dice, eres una enamorada de la tradición cultural y tradiciones en base a la música, el baile, el folclore. ¿Qué es lo que más destacarías? Bueno, yo soy, primero que todo, amante de mi tierra, orgullosamente colombiana y orgullosamente boyacense, por supuesto. Y soy un poco partidaria de venderla el país de la manera más bonita, ¿no? Como desde la cultura, desde la tradición, desde todo lo que lleva un país multicultural, lleno de mezclas, de etnias, de conocimientos ancestrales, de comidas, de folclore musical, de tradiciones de la danza, de todo. Entonces nosotros tenemos la suerte de tener un país que es tan lleno de todo, ¿sabes? O sea, hay de todo un poco, pero que es un país infinito en el que es posible abarcar y conocer un montón de culturas y tradiciones. Entonces, claro, porque, perdona, pero una de las pistas que dábamos para el programa era que hay 70 o más de 70 lenguas indígenas. Así es. ¿Cómo se come eso? Bueno, nosotros tenemos 5 regiones. Está en la región Caribe, tenemos la selva, la llanura y 2 costas, ¿no? Está la región Caribe, que es donde está Cartagena, Santa Marta, la región andina, que es la región de mi tierra, de donde vengo yo, que está por el centro, en todas las cordilleras, donde está Bogotá, Medellín, Cali, Tunja, la región pacífica, que está a la otra costa, donde está el Quibdó, la Orinoquía, que son las llanuras que están en cercanía con Venezuela, que compartimos mucha tradición con nuestros hermanos venezolanos, la Amazonía, que es donde está enfocado todo la etnia o la cantidad, la mayor cantidad de etnias y de diversidad étnica en el país, ¿no? Porque estamos llenos de biodiversidad y están como enfocadas las mayores comunidades indígenas. Porque está mucho más cerca de la selva y porque evidentemente no hay tanta cercanía de la mano humana y del urbanismo de la ciudad en ese sector. Entonces sí, es un país multicultural, lleno de mucha biodiversidad y sobre todo eso, la mezcla de etnias. Tenemos comunidades indígenas, también están las comunidades afrocolombianas, entre otras culturas. Tenemos las herencias europeas, por ejemplo, también desde la colonia, que está sobre todo en la zona central del país, en la zona andina, y pues es eso, nosotros somos una mezcolanza de todo un poco, pero llenos de muestras de cariño desde cualquier región del país. Entonces, nos llevamos muy bien, la verdad, somos un país muy mixto, pero que tiene que entregar cosas entre cada región. Os respetáis, que es básico. Claro. A mí me gustaría saber, por curiosidad, de esas 70 lenguas, por ejemplo, en tu caso, ¿sabes cuántas sabes hablar? O la gente normal, ¿cuántas conoce? Porque es que es flipante. Bueno, yo especialmente en mi territorio no hablo ninguna lengua indígena, porque nosotros sí que teníamos tradición indígena. Nosotros venimos de los muiscas, en Boyacá, en el centro del país, pero la lengua indígena es algo que quedó en el pasado. Nosotros ya hablamos el castellano, ya desde el centro, ¿no? Pero las comunidades que están dentro de esa región, te digo, como en la Amazonía, pues sí conservan aún mucho toda su tradición lingüística, sobre todo los guayú, los emberas y todas estas culturas indígenas. Y si tuvieras que imponer, no recomendar, imponer una tradición aquí, en Andalucía en este caso. O sea, yo ya te vi por Navidades que hiciste lo de las velitas, que hablamos aquí justamente en el especial Navidad, hablamos sobre la noche de las velitas. Vaya, sí. Sí, era muy bonito, la verdad. Y bueno, aparte de esa, que ya vi que la impusiste en Sevilla. Traje un montón
sevillanos y amigos colombianos a hacer la noche de las velitas. Qué bonito. Es una tradición muy colombiana, en verdad. Y otra tradición aparte de esta, que aquí ya se habló en el especial de Navidad, ¿cuál nos impondrías a todos y a todas? Algo que digas, es que esto me fascina de mi país, esta Tenéis que hacerlo tradición, porque es brutal. tenéis que hacerlo Sí. porque es brutal. Bueno, yo soy amante del baile y la fiesta. Tengo que decir que nosotros, los colombianos, somos bastante fiesteros. Nos gusta mucho celebrar, pero sobre todo bailar. Debo ser medio colombiana yo o algo, porque con lo que me gusta bailar y la fiesta. Medio Pero sí, entera. es verdad. Claro, nosotros, si te fijas, la mayoría de nuestras grandes fiestas en el país van alrededor de la música. Entonces, la música y la danza, ¿no? Entonces, esto es algo que me parece que en Andalucía, de lo que conozco, lo llevan muy marcado desde el flamenco. También, y todo exactamente. esto. Ujú. Pero nosotros lo llevamos como a un nivel mucho mayor, ¿sabes? O sea, tenemos fiestas grandes como la Feria de Cali, en donde está la fiesta de la salsa, tenemos fiestas de la fiesta del Petronio Álvarez en el Pacífico, donde está toda la música del folclore pacífico, ¿sabes? Yo impondría el que se baile mucho más. Perfecto. A nivel mundial, ya, A nivel ¿no? mundial. Claro. Sí, sí, sí. El baile hace falta y hace mucho bien para todos. Totalmente. Total. Además que es actividad física. que, Y ¿no? drena las emociones también, exactamente. y promueve, Te da- claro, promueve las relaciones alegría. sociales también, el Exacto. contactito, el tocarse un poquito, que también está bien de vez en cuando, es verdad, siempre. Es verdad, claro que sí. Ay, María Paula, pues estaríamos hablando contigo yo creo que 3 días, porque... Sí. Pero bueno, sabes que la radio en directo vamos un poquito justos. Pilladitos. Y nada, muchísimas gracias sobre todo por desmontar también los mitos Exacto. clásicos de que es Colombia, ¿no? Que al final solo lo que sale en la tele, las series, narcos, no sé qué, es muchísimo total. más, ¿no? De lo que se muestra Mucha en cultura, Europa. mucha cultura. Exacto. Sí. Muchísima Ahí vamos. cultura, lenguas, tradiciones Y buen rollo, Y se y come buen rollo. súper bien también. Bueno, yo no he ido allí, pero Hombre, riquísimo. lo que he comido aquí, de allí, fantástico. Está buenísimo. Porque imagínate si lo comieras allí. Ya ves. Bueno, Ya María mucho Paula, mejor. algún día me invitarás a tu pueblo. Claro que sí, aquí está sin país, a comer aretitas. Yo me apunto, ¿eh? Me apunto. Tú Bueno. también, bienvenida. Pues nada, Muchísimas bonita. gracias por atendernos en directo. Un Bueno, placer. a ustedes, Gracias, muchas Que vaya Bonita. muy bien. Adiós. Hasta Un luego. besito. Que tengan buena tarde. Hasta Gracias, luego. igual. Gracias. Chao, chao, gracias. I parlant de tradició, de cultura, avui us presento una de les poques dones de la qual se la reconeix haver participat activament en els processos d'independència a Amèrica Llatina. Policarpa Salvarrieta, la Pola per les amigues, i com ja som amigues, doncs li diré la Pola a partir d'ara. Va ser espia revolucionària i va morir com a màrtir en la seva batalla per la llibertat. I he de dir que gràcies a la Maria Paula per mostrar-me el camí d'aquesta dona, perquè és brutal. Gràcies, Maria Paula. Ara veureu, gràcies. Us he de posar una mica en context, ja que per lo que sigui, llámale colonialismo moderno, llámale que ens fa vergonya tremenda la història dels blancs, doncs això no s'aprèn a les escoles, ¿vale? Però jo us ho explicaré una miqueta. Perquè Aquí fem de tot. Aquí fem de tot. Formació, entreteniment, de tot. Clar que sí. El 1791 va esclatar la primera revolta contra el govern colonial espanyol que es va estendre en lluita per la llibertat sota el lideratge de Simón Bolívar, que aquest nom sí que potser us sona una mica. Poc després, a una família acomodada i molt nombrosa, va néixer la nostra protagonista. I el 1819 els patriotes van derrotar els reialistes espanyols a la batalla de Boyacá i es va declarar l'estat independent de la Gran Colòmbia. Però això era un dels desitjos més fervents de la Pola, ja no ho va viure, ja no ho va veure, i ara sabreu per què. Any 1793, o 94, o 95. Vés a saber. Guaduas, o Marieta, o Bogotà, Colòmbia, això sí, doncs tampoc perquè es deia Virregnat de la Nova Granada. Vaja, que els dubtes sobre el lloc, la data del seu naixement, inclús també sobre el seu nom, hi ha molts dubtes, obeeixen al fet que no hi ha cap document que provi la veritat d'aquestes dades, perquè la seva partida de naixement i de bateig, més bé, fins ara no s'ha trobat. Cuentan que Policarpa llegó de Guaduas y que en su frente se dibujaba la patria. Creció entre los oficios y las letras, el amor, la justicia, sus banderas.
però tot i que d'ella exactament no sabem moltes coses, de la seva família sí, perquè la casa de la família Salvarrieta Ríos en Guaduas es conserva encara, convertida en un museu. No és la més sumptuosa o la més ben construïda de tota la vila, però tampoc és petita ni miserable, com es podria esperar d'una família revolucionària de finals del segle XVIII. La Policarpa es va criar, com dèiem, en una família doncs, més o menys benestant, però sense cap estatus, ni cap hidalguia, ni cap cosa d'aquestes que donaven abans. No? El testament del seu pare, perquè aquests documents sí que ens han arribat fins ara, Joaquín Salabarrieta, el mostra com un home de regular fortuna que havia emprès negocis d'agricultura i comerç. I en el de la seva mare, Mariana Ríos, figuren robes abundants, joies de bon preu i van bien de ajuar doméstico, que es veu que això doncs, ho posaven també al testament. Les olles, les paelles, tot això. El Salabarrieta, es van traslladar a una casona a Bogotà i el 1802 es va estendre una epidèmia de verola per la capital. A causa d'aquesta van morir el pare, la mare i dos dels germans de la Policarpa, l'Eduardo i la Maria Ignacia. Després d'aquesta tragèdia familiar, la família Salabarrieta Ríos es va dissoldre. Hem parlat en més d'una ocasió en alguns personatges històrics, no? I segueix passant avui en dia. El que passa és que no ho veiem potser tan a prop, però hi ha moltes famílies que s'han de separar per poder seguir vives, bàsicament. José María i Manuel van ingressar en una comunitat agustina de monjos. Ramon i Francisco Antonio van viatjar a Atena per ingressar en una finca, en una finca, i Caterina, que era la germana gran, es va traslladar de nou a Guaduas, que era el poble familiar. I al voltant del 1804 van tornar a Guaduas. Catalina amb Viviano i la nostra amiga, la Pola. O sigui, els tres germans van anar cap a Guaduas. Es van establir a casa de la padrina Margarita Beltrán, fins que Caterina es va casar amb Domingo García i els seus dos germans, Policarpa i Viviano, doncs van anar a viure amb ells. Del temps que la Pola va viure a Guaduas, aquesta segona part de la seva vida, hi ha poca informació. Sembla que va exercir com a costurera, alguns afirmen també que va ser mestra, que va ensenyar a l'escola pública, així com nosaltres. Somos la Pola de l'actualitat. El polo i la pola, los pololos. Això és algo, no? Això no és una marca d'algo, bueno, és igual. La nostra amiga Pola va ser profe. Guaduas era llavors un poble d'obligat trànsit entre la capital i el riu Magdalena. És a dir, columna vertebral del país. Viatgers notables, viatgers no tan notables, mercaderies i notícies de tots els successos i de gairebé tot el país travessaven constantment la vila. Era una mica com els bars de les estacions de tren, saps? Que passa de tot per allà. O sigui, lo milloret, lo pitjor, sí, exacte. Para todos los gustos. Exacte. És que són zona de pas, i les zones de pas pues, sempre passen coses, saps? En aquests temps de guerra, la Policarpa va compartir amb la seva família l'esperit patriota. El seu cunyat, Domingo García, va morir lluitant al costat del famós Antonio Nariño, i el seu germà Viviano va ser veterà també de la mateixa campanya. Sí, la seva germana Caterina es va quedar vídua, bastant jove. Mentrestant, la Policarpa seguia sent una adolescent, però la Pola va participar ja en el crit d'independència del 20 de juliol del 1810 i es va lliurar després de la lluita independentista com a espia. O sigui, espia es va fer. Va col·laborar amb l'exèrcit patriota dels Llanos, transmetent missatges, comprant material de guerra i convocant a altres joves també a unir-se a la causa. Així, Policarpa es va transformar en un element indispensable per al moviment patriota i va treballar en conjunt amb el seu germà Viviano i el seu promès Alejo Sabarain. El 1817, quan es va traslladar a Bogotà, ja estava participant en algunes d'aquestes iniciatives més revolucionàries ja, no? La qual cosa mostrava ja que la Pola havia iniciat des de Guaduas aquestes tasques de superespia, que cal dir que em flipa bastant. O sigui, espia del segle XIX, de principis del segle XIX, i és que les dones sempre han tingut referents. El que passa és que no les hem vist, se les ha invisibilitzat. Perquè no em diguis tu que no deu molar moltíssim descobrir tots els detalls d'un espionatge de principis del XIX. Seria brutal. Doncs no tenim els detalls d'aquest espionatge, però abans hem parlat amb la Maria Paula i ara ho farem amb algú que va estar una llarga temporada vivint a Colòmbia. Molt bon vespre, Cristina Serra, moltes gràcies per atendre'ns en directe. Com estàs? Hola, bona nit. Molt bé, molt contenta d'estar aquí per parlar de Colòmbia, de veritat. Doncs me n'alegro moltíssim. Quant de temps hi vas estar allà?
9 anys i mig. Uau, 9 anys i mig. una llarga Sí. temporada. Puc preguntar els motius? Sí, pregunta. Per què vas Vale, estar 9 anys i mig? exacte. aturada? Gràcies, Què vols Míriam. Què vols saber? Per què hi vaig anar-hi, Sí, per quin va què ser m'hi el vaig motiu? Per què? quedar Per les i dues. per què vaig tornar. Exacte, mira, vinga, perfecte. va, la Ja triada. posem la directa, ja ho fa tot ella. Exacte. Vull dir. Vale. Doncs hi vaig anar per amor, Mira. que és la millor excusa per moure's pel Totalment. món, no? I prendre decisions així. Era just abans de just quan va començar la crisi, a principis del 2009. Vaja. I, bueno, es va obrir la possibilitat vaig conèixer algú i vaig conèixer el meu primer marit I i vas anar cap allà. me'n vaig anar cap allà. Llavors, un cop allà... Espera, no principi- corris tant, un momentet. Digue'm. A mi sempre m'agrada, quan arribem a aquest punt, preguntar la primera sensació. Com va ser la primera sensació Només quan arribar. arribes allà? Exacte. És el que t'esperaves? És diferent? Com t'hi vas sentir? Bueno, jo vaig anar-hi, primer vaig anar-hi 10 dies i després per veure Què feies per allà? Sí. I després vaig tornar, vaig arreglar-ho tot i vaig anar a viure cap allà, no? La primera sensació que vaig tenir és que allà sí que s'hi vivia. O sigui, jo sortia al carrer i passaven tantes coses alhora. Era, o sigui, una quantitat d'històries, inputs. Jo deia, aquesta gent hi viu. Ja, no deixa passar el dia, no? Sinó el viu. El És viu. també una mica el que estava dient fa un moment la Maria Paula. Totalment. Sí, És que de la vida al no carrer. són... Clar, jo mirava i deia, aquí no hi ha turistes, sóc l'única, clar, era el principis del 2009. Sí, era una època que encara no és... Ara no sé com està, perquè ja fa 6 anys que no hi he anat, però en aquella època jo no podia parlar gaire pel carrer, no podia parlar als taxis, o sigui, amb els estrangers hi havia una mica de paranoia justificada. Llavors, jo tenia una obsessió de que no es notés de que era turista, no? Ja. Llavors, bueno, que la vida, allà la vida no està por sentado. O sigui, allà Clar. viure no és... Aquí vivim, clar, jo deia, jo surto pel Passeig de Gràcia i la meitat, ara, bueno, en aquella època la meitat, però ara és com tothom aquí, és turista, està passant-lo bien, no? I tal. Allà no, allà la gent s'ho ha de currar molt, no? El dia a Clar. dia. Aquesta és la meva primera sensació. I després me'n vaig anar en aquell mateix viatge, quan vaig arribar a Bogotà, i després me'n vaig anar a la costa i ja va ser la rehòstia en patinet. Què vol dir això? Per què? Vam fer 1.500 quilòmetres en cotxe per un país que, bueno, no és anar a París, saps? O sigui, unes carreteres amb uns camions i persones que si ens sortim vius d'aquí. Ja serà una aventura. I inclús així vaig tornar, O sigui, vaig dir... Home, és que aquella zona, bueno, diuen que és molt diversa també en tot, no? I que en els paisatges també, que és un dels països més diversos en paisatges, que estàs de cop a Bogotà, i, bueno, de cop, que tens una estona, no? Sí. Però com dius tu en aquestes carreteres, però que hi ha paisatges super diferents, que sembla que estiguis a l'altra punta del món, inclús, no? És brutal. És un país que no deixa indiferent. Clar. Bueno, a mi m'haureu d'aturar, No, perquè tu jo explica. no pararia. M'has preguntat per què vaig anar, per amor, Sí. per què m'hi vaig quedar, perquè al principi la família i els amics em preguntaven i quan tornes, i quan tornes? Al 2010 ja ningú em preguntava quan tornava, em deia no Ja tornis. no torna. En quan podem anar a veure't, no? No, em preguntaven, hi ha feina? Perquè el 2010 va Clar. ser dur, el 2011 clar. pitjor. Sí, sí. I de fet el 2011 van començar a arribar gent de la uni, de la meva universitat, van començar a arribar allà. Perquè tu, Cristina, allà què feies realment? O sigui, en què treballaves? A què et dedicaves? El primer any, a res. A viure, com... M'encanta. El primer any era a buscar la vida, a veure, a fer contactes. Va ser bastant durillo perquè, bueno, jo he estudiat comunicació audiovisual, llavors la meva feina, la meva expertise, jo havia treballat en documentals i en coses de petites productores i tal, era molt jove, tenia 25 anys, vull dir que molta experiència no podia tenir. Ja. Clar. Bueno. I em va costar una mica integrar-me, i era un país que, clar, no és el d'ara, era un país que estava... Clar. Tenia un conflicte armat Clar, obert, intern, Ja. sí. no s'havia firmat la pau encara, i això va ser un canvi molt gran. O sigui, un cop van firmar la pau, un cop va arribar a Santos, va canviar el país, es va modernitzar,
Va ser una altra història. Sí, va ser una altra història i allà... I llavors em vaig dedicar a veure qui em donava feina, bàsicament, els contactes de la meva parella, no?, en aquell moment. Després em vaig quedar per això, perquè aquí hi havia molta crisi, se suposava que allà... I tot just les coses aquí no havien millorat i allà em va anar bastant bé, perquè... Mira. Bueno, això us agrada, no sé si... perquè jo formava part de la campanya política del Gustavo Petro. Ah, sí? A l'Ajuntament. Sí. Ara ha estat una mica al dia el tema. I llavors vam guanyar l'Ajuntament i llavors vaig entrar a treballar a l'Ajuntament. Molt bé. Quina experiència completíssima, integració total. Clar, però què ens explicaries d'aquesta experiència de la campanya? O sigui, explica'ns coses, sisplau, com va ser? Què va passar? Perdona. Bueno, clar, era el meu primer marit, perquè em vaig divorciar després, formava part de l'equip del segundo anillo, li deia. No? No era el primer, però era un dels dofins. Com va ser? Bueno, allò és una república... Bueno, molt interessant, molt emotiu, no? Mobilitzant la gent al carrer i tal. Jo feia vídeos i coses d'aquestes i ho expliques així com si fos qualsevol cosa, no sé. Bueno, perquè ara, en aquell moment pensava, jo tenia, 28, alguna així anys, no sé quant en teniu vosaltres, si sou també nascuts als 80. 44, ara mateix 44 jo. Pues mira. Jo 37. Bueno, pues ahí vamos. Ahí vamos todos, al mateix ritme. Jo em pensava que jo estava convençuda que el món podia canviar a través de la política i dels... Sí. I que les propostes polítiques podien canviar el món, no? No, ja ho hem vist, ja ho hem tastejat de tot tipus. Bueno, quan ho canvien, ho canvien cap a pitjor sempre, com estem veient ara mateix. Vull dir, si hi ha algun canvi sempre és un canvi que treu drets, no que millora, no? I jo no tenia molta... Va ser molt estressant, va ser molt dur, va ser... Bueno, i després arribar i una mica... Com t'ho diria, clar, és un país, fa 15 anys això, un millor de desenvolupament, faltava gent per tot arreu, experiència per tot arreu, no? O sigui, i després una cultura, una manera de fer, pues, que és molt concreta, no? I molt... Bueno. I per què et vas tornar? Que ens falta la tercera. Per què vaig tornar? Mira, pues, la raó principal va ser perquè jo ja era mare, tenia 2 nenes i el plebiscit, no sé si us recordeu o no heu parlat o no sé, el 2016 es va fer un referèndum i va sortir que no. Va sortir que no volien la pau, va sortir que volien seguir la guerra. Sí, de vegades els resultats et sorprenen, no? Què ha passat aquí? Sí. I va ser, com és possible? Després vam descobrir, a més tothom tenia coll avall que sortiria que sí. Clar. I després vam descobrir unes maranyes, una situació, però després clar, ens vam adonar del país, no?, que era, i jo me'n recordo que amb la meva parella que estàvem veient aquells resultats i dèiem, nosaltres què fem aquí? Com pot ser possible? Encara no tenia, o sigui, tot just la meva primera filla tenia 9 mesos en aquella època, però, i encara vam tardar 1 any i mig en marxar, però realment fent memòria dèiem, ho vam decidir aquell dia. Aquell dia vam dir... Hasta aquí hemos llegado. Clar. Bueno, i després jo tenia 2 nenes, ja no és el mateix, no? Clar. Que dius, ostres, no? I la meva parella em preguntava, cuando nuestras hijas sean mayores y vivamos aquí en Colombia y nos pregunten, ¿por qué no os fuisteis a vivir a Europa? Que és el somni de tothom. Ja. Per què se li ha tirat al país quan els han tancat les vises als Estats Units? Clar. A veure... Sí, tal qual. Perquè l'objectiu de la meitat del país és sortir del país. Exactament, marxar, totalment. Marxar. Ara un altre lloc. Doncs, Cristina, I per què vaig tornar? vosaltres volíeu marxar i nosaltres no és que volíeu marxar, però t'hem de deixar perquè se'ns acaba el temps. Em sap molt greu perquè és superinteressant. És que només de la part de la teva feina a Petro haguéssim estat 2 hores. Exactament.
Sí, bueno, no sé fins a quin punt podria haver parlat, però... Un altre dia parlem amb més temps i ens expliques més coses. Clar, Moltíssimes gràcies pel teu m'emociono temps. molt. Moltes Doncs, gràcies. Una abraçada. A ben forta, vosaltres. que vagi Abraçada. molt bé. Adéu, adéu, adéu. Saludos desde Colombia a todo el mundo, con esta canción que nace del... Tornem a la nostra amiga Pola. Què pensaria la Pola Ai, ai, ai. si no es signés la pau als 2000 i pico, quan ella va lluitar tant? Bueno. La Pola i el seu germà Viviano van arribar a la capital i van arribar amb salconduïts falsos. Salconduït, una paraula que només em recorda el Covid. O sigui, a l'època del confinament la vaig conèixer allà, es va quedar allà, i quan la vaig trobar fent aquest guió vaig dir, Ostres! existe, segueix existint. I també portaven una carta escrita per dos dels líders més importants de les guerrilles, que eren Ambrosio Almeida i José Rodríguez, i amb aquesta carta es van poder allotjar a casa d'una de les heroïnes de la història colombiana, a part d'ella, també, de la Pola. Tenim Andrea Ricaurte i Lozano. Des d'allà, Policarpa va continuar amb les seves activitats subversives i les seves tasques perilloses d'espia superxula del segle XIX. O sigui, fantasia. I també feia coses com cosir a les senyores dels reialistes per escoltar les notícies, s'anaven amb elles a cosir, en plan, sí, deixa'm allò, no? A veure què esteu parlant per aquí. Esbrinava doncs, el número i moviments de les tropes enemigues, el seu armament, les ordres, recollia informacions que van ser útils per les emboscades de les guerrilles que organitzaven. També es va exercir com a voluntària de les guerrilles, ajudant els seus amics quan tenien dificultats. Les seves activitats van estar especialment vinculades amb la guerrilla de los Llanos. Rebia i enviava missatges, comprava material de guerra i sobretot el que hem dit abans, no? Convencia, feia aquesta tasca de convèncer el jovent de us heu d'adherir als patriotes. No? Ens hem d'espavilar. Exacte. Ella, experta en espionatge, es va tornar indispensable per la causa patriota. Treballava sempre al costat d'algun compatriota, com era el seu germà Viviano, però el seu company més important no va ser el seu germà, va ser Alejo Sabarain, que entre guerrilla i guerrilla li aixecava la faldilla, dic jo, no sé, alguna cosa així, suposo. Doncs ell, Sabarain, ja havia lluitat al costat del reconegut Nariño, com el seu cunyat també, que va morir, i havia estat capturat el 1816. A l'any següent el va cobrir l'indult i lliure es va dedicar també a l'espionatge, no tenia prou aquí l'Alejo. Les activitats de la Pola tal vegada no haurien resultat sospitoses per als reialistes si no hagués sigut per la fugida dels germans Almeida, els guerrillers que comentàvem abans, els que van ser capturats amb uns documents que comprometien a la Pola. I l'arrest d'Alejo Sabarain va ser l'element definitiu per capturar a la nostra amiga Policarpa. Sí, perquè Sabarain tenia una llista dels noms de reialistes i patriotes també que la Pola li havia donat. Llavors estava també ella en aquesta llista. Vaja. Fins a aquest moment la Pola s'havia pogut moure hàbilment per la ciutat perquè era nouvinguda, molt poca gent la coneixia, a més de la seva joventut i intel·ligència que li havien permès moure's amb gran facilitat. El sergent Iglesias, que era el principal agent espanyol a la ciutat, va ser comissionat per a trobar-la i arrestar-la. Policarpa va ser detinguda a la casa d'Andrea Ricaurte de Lozano i reduïda en un calabós en el Col·legi del Rosari. El Consell de Guerra la va condemnar a mort el 10 de novembre de 1817, juntament amb el seu amor de joventut, perquè era molt jove. Si penseu que va néixer el 1793-95, o sigui, tindria 22 anys, sí, 22 anys més o menys, juntament amb Sabarain i altres patriotes més. Doncs l'hora i la data determinada per l'afusellament van ser les 9 del matí d'aquell 14 de novembre del 1817. Amb 22 anys, la Pola va marxar de camí del calabós fins al lloc on l'havien d'afusellar amb dos sacerdots al costat. Però es va resistir. Ella resistia al moment de marxar i anava expressant els seus pensaments, que pots imaginar. És a dir, ella va prosseguir amb el seu pas ferm fins al suplici. I, en comptes de repetir el que deien els ministres religiosos, no? Doncs ella no parava de maleir els espanyols. Amiga Pola, és que... A mi em va passar una cosa l'altre dia semblant a això. Em volia cagar en la Renfe i em vaig cagar en Espanya, no passa res. En pujar-la a la banqueta se li va ordenar posar-se d'esquena perquè així haurien de morir els traïdors. Però ella va dir que no. Va demanar permís per posar-se de genolls perquè considerava que aquesta era una posició més digna per a una dona. Mostrant gran part de la seva esquena, va morir. Policarpa va ser afusellada al costat dels seus companys per traïció a la pàtria.
El seu cos no va ser exposat als carrers de Bogotà com el dels seus companys afusellats perquè era un cos femení. O sigui, en plan, sí, clar, eren sacerdots els que recordem qui estava per allà manant també saps? Vull dir que hi havia molts sacerdots. Els seus germans ho van reclamar, el cos, o sigui, el Viviano i algun altre que quedava viu por ahí, i el van guardar a l'església de Sant Agustí, perquè ells recordem que també eren cristians. L'execució de Policarpa Salabarrieta, dona jove per un crim polític, va moure a la població i va crear una gran resistència al règim del terror imposat per Juan Sámano, últim virrei espanyol de la Nova Granada. Si bé moltes dones van ser igualment assassinades durant l'ocupació espanyola, no és l'única. O sigui, recordeu, no és que hi hagi una dona que fa una cosa, és que recorden a una, perquè si ens recorden a totes, llavors els hi traiem el seu poder de ser els senyors amb poder i diners i tot això, ja ho sabeu. No, és que ja ho sabeu, ja ho sabeu. Total, que doncs això, que hi havia moltes més, però el cas de la Pola va ser el que va captivar la imaginació popular, com hem escoltat abans una cançó i tot, no? La seva mort va inspirar també a poetes, escriptors i dramaturgs per immortalitzar la seva història, sempre ressaltant la seva valentia, coratge i passió. El 1967, o sigui, imagineu si han passat anys ja, però se li va reconèixer al Congrés de la República de Colòmbia, va declarar el 14 de novembre com el Dia de la Dona Colombiana, o sigui, allà no és el 8 de març, és el 14 de novembre, en honor a l'aniversari de la mort de la nostra amiga espia Policarpa Salabarrieta. I també un altre reconeixement que se li ha fet és que el Banc de la República, en compliment de la llei 1903 del 22 de juny del 2018, van posar a disposició del públic amb finalitats commemoratives i per una sola vegada la moneda del bicentenari del sacrifici de l'heroïna nacional Policarpa Salabarrieta. La moneda està disponible al públic a partir del 10 de gener del 2023. En aquest anvers de la moneda es mostra la imatge de la Policarpa Salabarrieta basada en un retrat de 1855 del pintor José María Espinosa, coneguda com la Pola. És l'heroïna més popular de la independència de Colòmbia. I en el revers presenta la casa on va viure la família Guaduas, que dèiem que era com una casa museu, que està a la zona de Cundinamarca. Com a testimoni de la vida quotidiana també, no només donar-li aquest poder d'ella com a heroïna, sinó també representar la vida quotidiana d'una família mitjanament amb bons recursos de la seva època. Qui també ens parla d'una estada interessant en aquest país és l'antropòleg especialitzat en cultura inuit. Sí, és cultura inuit, però també té moltes coses a veure amb museus i amb exposicions a Colòmbia, que és el Francesc Bailón. Escoltem-lo. Tenim a l'altre costat del fil telefònic en Francesc Bailón Trueba, antropòleg especialitzat en la cultura dels inuit. Molt bon vespre, Francesc. Moltes gràcies per atendre'ns. Hola, què tal? Bon vespre. Francesc, en primer lloc, estem parlant de Colòmbia. Quina relació té vostè amb Colòmbia? Bé, la relació que tinc a Colòmbia ve d'allà de fa uns anys, perquè en l'any 2018 em van demanar ser comissari, a més portant les meves peces i muntant una exposició sobre els inuit al Museu Mapuca a Barranquilla. I aquella va ser la primera exposició que es feia en un país llatinoamericà i va ser tot un èxit perquè va durar gairebé 6 mesos i doncs vaig anar 2 vegades a Colòmbia per treballar, per donar xerrades, per preparar l'exposició, etc. Interessant. I veuria, potser estic demanant una cosa una mica impossible, hi veuria algun tipus de vincle o relació entre els inuit i la societat colombiana? No, realment cap, perquè són 2 pobles completament diferents, amb adaptacions i geografies i ecosistemes completament diferents, però realment allò va ser una oportunitat única perquè poguessin conèixer el poble de Colòmbia, doncs una cultura que viu en unes condicions realment extremes. Suposo que, ja he dit abans, que va tenir molt bona rebuda. Quin seria el punt que vostè més, recolzaria o més, no sé com dir-ho, el punt més important d'aquesta exposició? Què voldria recalcar? No, realment l'exposició va estar molt ben muntada, amb fotografies, amb peces, i sobretot, bé, crec que sempre és bo que els pobles, les cultures, a més, Colòmbia és un país ètnicament molt ric, amb moltíssimes ètnies locals, i sempre és maco que puguin conèixer
altres cultures que viuen en altres llocs i amb unes condicions completament diferents. Una cosa que se m'estava acudint que potser sí que té una mica de relació potser seria el llenguatge, no? Potser, no sé. Ho dic perquè sé que els inuit, per exemple, tenen moltíssimes formes d'anomenar la neu i sé també que, per exemple, a Colòmbia hi ha 70 llengües indígenes. Potser aquest sí que seria un bon vincle. Doncs bé, jo crec que no. Jo sincerament crec que si volguéssim buscar un vincle amb Colòmbia, jo us diria que els inuit antigament resolien els seus conflictes interns improvisant cançons i poemes per solucionar aquests conflictes i, per exemple, els colombians també tenen una pràctica que no és per resoldre conflictes, però sí que hi ha una pràctica és també aquesta improvisació de cançons i poemes. I penso que això pot ser un lligam, perquè de fet quan vaig estar allà doncs va haver-hi una exhibició de gent que improvisava cançons i poemes, però en castellà, però dins del que era la cultura colombiana. Moltes gràcies, professor Bailón, amb aquest punt en comú entre els colombians i els inuit. Tots hauríem de fer el mateix, quan estem emprenyats, posar-nos a cantar, o si no estem emprenyats igual... Les batalles de galls van néixer allà. Etc. I després ja haurem d'anar al comiat perquè sí, a dir-vos adeu, a les pistes, Exactament, perquè quina és la primera pista del proper país que farem? Fa molt i molt fred. Molt de fred, no? Vale. Sí. Noten molt també el canvi climàtic. No hi ha carreteres ni vies ni sistema ferroviari. Per tant, allà la Míriam estaria contenta. Sí, perquè no hi ha Renfe. I tenen una tassa ínfima de densitat de població. No arriba als 0,03 habitants per quilòmetre. Com per demanar sal al veí, Exactament. Déu-n'hi-do. Doncs mentrestant, ens hem d'acomiadar ja, però mentrestant, que us vagi molt i molt bé. Moltes gràcies per escoltar-nos. Seguiu-nos a xarxes, que mai ho diem. Tenim Instagram i YouTube, el viatge a l'altre. Així que, vinga, fins aquí 15 dies. Que vagi molt bé. Adéu. El viejo del sombrerón. Ese viejo sí es de buena. El viejo del sombrerón.